l'aplaudiment del Kelan. Ara posem una mà molt a poc a poc, l'altra també. Ara benedito. Deixem una mà, l'altra també. Ara li posem el dit a l'orella, el que tinguem al cantó. Això és que és un aplaudiment! Oh, gràcies al públic. Les mans amunt, les mans a baix, calentem el cap, calentem les orelles, pugem les antenes, estirem els braços, creuem les mans i ara sí, 1, 2, 3, patam! Aquest diari el trencarem i el reconstruirem. Diu patam, jo faré ras, val? 1, 2, 3! Perfecte, el tenim trencat. El tenim com és? Sí? Va, vinga, va. 1, 2, 3! Patam! Oh, ha quedat nou de trinca, això! Olé! Oh! Manel! Alele! Alele, quitatonga! Amasa, masa, masa! Oh, aloe, aloe, aloha! Das! Das, das! Manel, estàs dormit? Tasca, molt bé! Aquí tenim un tubo i amb aquest tubo posarem uns mocadors i amb les paraules màgiques ells sols us faran el nus. Què us sembla? Abracadabra! Ah! Hola! Molt bé, doncs guardarem dintre de la barota el paraigües. Al paraigües passarem les coses amb una bossa que tenim aquí i posarem uns mocadors. Tasca! Heu notat, oi? Una vibració, una electricitat, per tot el cos. Que sí? Perfecte. Haurà passat, a veure què ha passat. A veure què tenim aquí. Això què és? Em sona. Què és això? Ah, el paraigües. Clar, el paraigües. A veure què tenim aquí. Up!